Bueno, d'entrada un descans perquè la pressió que hem anat tinguent era gran, perquè quan més a prop vèiem l'objectiu, els nervis més a dalt els teníem, no? Ens sentíem encara més pressionats per nosaltres mateixos, perquè el que volíem era això, quedar campions, pujar, ja vàrem pujar l'altra setmana, i a mi particularment em feia una il·lusió bestial. ¡Campeones, campeones! ¡Olé! Ja està, ha quedat clar, no? O sigui, a més, aquesta de tota la penya, vaja. Sí, crec que un de les virtuts que ha tingut aquest equip és que hem sigut una pinya tota la temporada i és el que ens ha mantingut vius, els moments difícils, els bons, perquè no cal oblidar que recordo jo encara que no havia arribat Nadal i ja tothom deia, els altres equips, bueno, podeu quedar segons, pujareu perquè campions, l'alcalde serà campió ja per Nadal, i en canvi nosaltres vàrem creure en nosaltres, la plantilla va creure i vàrem lluitar fins a l'últim minut i seguirem lluitant fins a l'altre. Ara som campions, però volem ser l'equip màxim golejador i l'equip menys golejat, i això a mi em faria il·lusió. Com a preparador dels porters, m'agradaria poder acabar com a l'equip menys golejat.